El tram de la C-55 a Castellgalí s'ha cobrat aquesta matinada la quarta víctima mortal d'aquest 2013. Un ciutadà de nacionalitat ghanesa i veí de Santa Coloma de Gramenet, Corxaran S, i de 41 anys, ha mort aquest dilluns al matí en un accident de trànsit amb tres vehicles implicats a la C-55, al seu pas per Castellgalí. El sinistre s'ha produït quan passava en 8 minuts de les 7 del matí al quilòmetre 22 de la C-55 en sentit Barcelona, on per causes que s'investiguen han xocat dos turismes i una furgoneta. Com a conseqüència de l'accident, a les 7 i 20 hores la calçada ha quedat tallada en els dos sentits de la circulació i a un quart de 9 del matí es donava pas alternatiu. A més de la víctima mortal, el sistema d'emergències mèdiques ha hagut d'atendre dues persones en estat menys greu, que han estat traslladats a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat quatre patrulles dels Mossos d'Esquadra, dues dels bombers de la Generalitat i tres del SEM. L'accident s'ha produït al quilòmetre 22, ben a prop d'on hi va perdre la vida una altra víctima de la mateixa carretera el passat 16 de novembre. Després del nou accident mortal d'aquest matí, els representants del Consorci Viari de la Catalunya Central reclamen a la Generalitat que expliqui en detall les obres de millora promeses per la C-55 i que els treballs comencin amb la màxima urgència i sense més dilacions. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, va anunciar el mes de setembre a Manresa que s'invertirien 20 milions d'euros per millorar la seguretat als trams conflictius de la C-55 i la C-58, una inversió que va anunciar per al 2014 i el 2015, en 10 punts crítics entre Castellbell i el Vilar i Manresa, i el tram de la C-58 entre Viladecavalls i Castellbell i el Vilar. Des d'aquest anunci, el Consorci Viari està pendent que des de la Generalitat s'expliqui en detall en què consistiran aquestes obres, però malgrat les reiterades gestions, fins ara només s'ha obtingut el compromís per part de la Delegació Territorial que el director general de carretera, Xavier Flores, els visitarà a principis de gener sense concretar data.